He d'agrair al Centre d'Estudis Jurídics, pioner en totes les comunitats autònomes a Espanya de la formació i d'una tasca també de conscienciació molt important en l'àmbit de la justícia. I també doncs, el Col·legi d'Advocats Penal Internacional, que organitza aquestes jornades. Gràcies per haver-me convidat a formar part a poder doncs, adjudicar-me el tema, que és un tema doncs, molt interessant. I a més vull donar un abrazo muy especial a Luis del Castillo, a l'abogado Luis del Castillo, y felicitarlo pues, por su abnegada tarea al frente del Colegio de Abogados Penal Internacional. I a Eva Labarta també donar-li les gràcies per la seva generosa presentació. Dit això, abans de parlar del que és la modificació de l'article 510, que és el més important respecte a la protecció penal contra els delictes d'odi, voldria centrar dues qüestions perquè s'entengui el perquè el legislador del 2015 en el Codi Penal que s'ha reformat a través de la llei orgànica 1/2015 i que ha entrat en vigor l'1 de juliol del 2015, abans per entendre el per què s'ha modificat aquest precepte, reforma que jo dic ja d'entrada, s'entendrà el per què, doncs comparteixo en els seus grans trets, a diferència d'altres reformes que s'han fet en aquest Codi Penal del 2015, nefastes, però en canvi en aquest tema he de dir que és un pas endavant. I ara veurem per què. Dos qüestions abans de passar a entendre per què el legislador ha donat el pas a modificar l'article 510. Si vostès, els que són penalistes, ja ho saben, van al Codi Penal i els que no ho són volguessin ara consultar un Codi Penal, no trobarien cap títol ni cap capítol referit als delictes de l'odi. Els delictes d'odi ni tampoc el discurs d'odi. Doncs no el trobaran. Això no vol dir doncs, que Espanya no s'hagi doncs, castigat el que es denomina internacionalment, perquè la denominació doncs, va néixer a nivell dels organismes internacionals i el Tribunal Europeu de Drets Humans doncs, en va fer ressò en les seves sentències. Sí que s'accepta la denominació de delictes d'odi i s'entén, per resumir-ho molt, molt simplistament, que són tots aquells delictes que comporten comportaments comesos contra víctimes seleccionades pel fet de pertànyer a un determinat grup o minoria històricament discriminada o vulnerada per motius discriminatoris. Per tant, tots aquells comportaments que vagin contra gais, lesbianes, persones de color, transsexuals, minusvàlids, dones, per raons discriminatòries, entren dins del que és la concepció dels delictes d'odi. I què va fer el Codi Penal? El legislador espanyol doncs, va fer una opció en el seu moment que s'introduïa a través de l'agreujant de l'article 22.4 el que les persones que actuen per motivacions racistes, antisemites, homofòbiques, contra persones racistes, ja ho he dit, o persones que pertanyen a un determinat grup religiós, ètnia i tal, doncs la motivació del delicte és mantenir o discriminar-les, doncs se'ls castiga a través de l'article 22.4 amb una pena superior. Per tant, s'ha d'entendre que els delictes d'odi doncs, en el Codi Penal espanyol són les lesions, les coaccions, les amenaces, els homicidis, els maltractaments, sempre que la selecció de la víctima sigui per raó de pertànyer a un grup històricament discriminat o vulnerable i la persona actuï per motivacions discriminatòries. I aquí és on hi ha el problema. L'aplicació dels tribunals espanyols s'han fet o no del 22.4 i seria molt interessant fer un estudi a Espanya de seguiment de sentències que no és fàcil. Per què? Perquè de vegades ja en el jutjat de guàrdia s'ha defugit, diguem, d'investigar un determinat comportament d'una persona, per exemple, que en el metro pega tres puntades de peu doncs, amb una persona de color, una dona de color, sense conèixer-la, per motius només de ser una persona de color,
Y la lesión que provoca, con que només es constitutiva de una primera asistencia, en el jutjat de guardia tú puedes decidir que això era una falta penal y no investigar si la motivación de aquella actuación pública en el metro de Barcelona davant de muchas personas va ser por raons de discriminación y per tant atentatoria contra la dignidad y contra la igualdad de aquella persona que requeriría las horas haberla haber investigado el caso pel delicte contra la integridad moral y haber aplicado un agreujant de l'article 22.4. Bé, el Codi Penal del 2015, una cosa que ha fet respecte al 22.4, les agreujants, és afegir-ne una, que és la discriminació per raons de gènere. I aleshores jo aplaudeixo aquesta introducció. Per què? Perquè vostès pensaran, bé, ja hi havia la discriminació per raons de sexe. Però és que no és el mateix. Porque ustedes saben que gracias a la lluita de los movimientos feministas, Naciones Unidas y todos los organismos internacionales se han posat d'acord y también España, por eso tenemos una primera ley a España que habla por primera vegada del género, entenent que cuando hablamos de discriminaciones de género no nos estamos referint a discriminaciones originadas por las diferencias biológicas entre hombres y dones, sino que son diferencias que están a la cultura, que están a la sociedad, que están a estructuras patriarcales y que históricamente han mantenido a las dones en situaciones de discriminación. Y ens hem posat tots d'acord en dir, cuando hablamos de discriminación de género, volem dir que las raons son culturales y estructurales, no son per raons biológicas. Y por tanto es importante que el legislador haya introducido en el 22.4 per una altra raó més, perquè la llei integral va ser un pas positivíssim, però el legislador té ara molt en compte que no només les discriminacions que mereixen una major pena es donen en l'àmbit familiar, sinó també en l'àmbit de la societat, on hi ha doncs, homicidis, on hi ha maltractaments, on hi ha abusos sexuals i on hi ha agressions sexuals que es produeixen purament pel fet de ser dona, la víctima. Y per tant no es podia aplicar cap agreujant per raó de gènere, que ara sí es podrà aplicar amb el 22.4. Bé, a Espanya no em referiré a cap sentència perquè ha sigut un mestre la lliçó que acabo de sentir d'escoltar ara, però sí dir que per nosaltres, pels juristes espanyols, pels magistrats, les sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans, amb totes les contradiccions, han ajudat a conformar un pas endavant en matèria d'aplicació de l'article 510. Bé, a Espanya, l'article 510 i el 607.2 són els dos delictes més importants que integren el que es diria la protecció penal front al discurs de l'odi. Quan parlem de delictes, quan parlem del discurs de l'odi, diguem que estaria integrat dintre dels delictes d'odi. Però aleshores el que fem ja és protegir penalment la reacció que s'entén que el Codi Penal ha de donar de determinats discursos doncs, racistes, xenòfobos, que no estan pensats per altra cosa que incitar a la violència i a la discriminació de les persones. Doncs bé, penalment, els dos preceptes més importants que el Codi Penal s'ha tingut històricament per protegir penalment en contra del discurs de l'odi són el 510 i el 607, que és on es regula dintre dels delictes del genocidi doncs, el negacionisme o la justificació dels delictes de genocidi. I el 510, que fins ara, abans de la modificació del 2015, castigava els que provoquin a la discriminació, a l'odi o a la violència contra grups o associacions per motius racistes, antisemites o referents a la ideologia, a la religió, a les creences, a la situació familiar, a la pertinença dels seus membres a una ètnia, una raça, el seu origen nacional, el sexe, orientació sexual, malaltia o minusvalidesa. Bé, quin problema
hem tingut a Espanya des del 1995 fins al 2015, per tant, parlem de 20 anys d'aplicació d'aquests dos preceptes, hem tingut problemes d'aplicació, que en ocasions s'han comportat la impunitat, perquè han acabat amb sentències absolutòries absolutament incomprensibles per la societat. I jo crec també per voluntat del legislador. I aleshores, bé, ara explicaré per què. Bé, el legislador del 2015 i, molt resumidament, tres raons del per què modifica el 510, que ha tingut molts problemes, repeteixo, d'aplicació. La primera, perquè calia adaptar-ho a una decisió marc de l'any 2008 del Consell d'Europa i que tots els estats de la Unió Europea, respecte a aquesta decisió marc, estan obligats a modificar els seus codis penals per poder ajustar les directrius que es dona en aquesta directiva. Segona raó de per què el legislador del 2015 canvia el 510 i és per resoldre els problemes d'interpretació que l'antic 607 del Codi Penal i que ara ha passat a integrar-se dintre del 510, el delicte de negacionisme o justificació del genocidi, el Tribunal Constitucional espanyol, amb una sentència de l'any 2007, saben que va declarar inconstitucional la línia que referia a la persecució del negacionisme i va mantenir la justificació com a delicte. Ve d'una sentència que va ser la primera condemna que aquí a Barcelona es va fer a Pedro Varela, de la llibreria Europa, en el seu arsenal, que tenien a la llibreria Europa un arsenal de llibres, tots ells amb la finalitat de negar i justificar els crims de l'horror que es van cometre a l'Alemanya nazi, i aleshores això es va requisar, va haver-hi una sentència condemnatòria al jutjat penal 3 de Barcelona, la primera que es va fer a Espanya, per cert, després de l'any 95, amb la reforma del Codi Penal, i aquesta, en la decisió de la secció tercera de l'Audiència Provincial, que és on va recórrer a l'apel·lació Pedro Varela, la secció tercera de l'Audiència va decidir formular una qüestió d'inconstitucionalitat que acaba amb la sentència 235/2007 i que finalment declara inconstitucional el tema del negacionisme. I el que ha fet ara el 510, la reforma, és adaptar-se als criteris del Constitucional del per què declaraven inconstitucional, perquè venien a dir, si redactés d'una altra manera, podria ser constitucional el negacionisme, que és el que invita la decisió en marc del 2008 de mantenir els codis penals també la protecció contra el negacionisme del genocidi. I per últim, la reforma es fa per, sobretot, acabar amb la consolidació de dues doctrines absolutament irreconciliables d'interpretació del 510, tant a la doctrina, a la universitat com a la jurisprudència, que eren irreconciliables perquè, diguem molt simplistament, els del primer grup entenien, o el primer sector doctrinal i jurisprudencial que portava absolucions, entenien que quan l'article 510 diu els qui provoquin a la discriminació, la paraula provocar és la mateixa que utilitza l'article 18 del Codi Penal quan el defineix dient que la provocació existe quan directament se incita a la perpetració d'un delito. I això ha generat que, com que el 510 parla de provocar, deien qualsevol discurs xenòfob, antisemita, racista, etc., s'ha de demostrar en el judici que el resultat d'aquell discurs comporta la incitació directa a la comissió d'un delicte concret i determinat. És a dir, si jo a la plaça Espanya tinc allà un míting de l'extrema dreta, d'un partit d'extrema dreta, i hi ha 2.000 persones i es fa un discurs absolutament racista o es fa un discurs en contra de... Vull dir, ara que s'estan donant discursos en el tema dels refugiats o discursos absolutament xenòfobos contra els immigrants, dient que tots els immigrants haurien d'estar apallissats o fora d'Espanya i expulsats, si això no es pot provar al judici, que al cap d'unes hores o d'uns dies o d'uns mesos s'ha provocat una
la directa comissió d'un delicte de violència contra un immigrant o contra una persona negra, doncs portaria l'absolució com moltes sentències van fer aplicant doncs una doctrina que va ser molt perjudicial del Tribunal Suprem, que va ser la primera sentència també que es va fer revocant, anul·lant una sentència que havien fet a la secció desena, condenant a tres propietaris, en aquest cas eren de la llibreria Calqui, però amb una actuació molt similar del que pot suposar el senyor Pedro Varela doncs a Barcelona, i els vam condemnar perquè es van requisar tots els llibres, es va fer tota una investigació molt, molt important pels Mossos d'Esquadra, els vam condemnar pel 607, pel negacionisme, per la justificació del genocidi i perquè fomentaven a través d'aquests llibres l'odi i la discriminació contra doncs, els jueus i, amb, a més, amb frases absolutament humillants i vexatòries, incitant a la violència i a la discriminació. Bé, el Tribunal Suprem ens va anul·lar aquesta sentència i aquest és el que, amb l'argument fonamentalment que deia jo respecte a com es tenia que interpretar, s'havia d'interpretar el 510 amb la famosa paraula provocació, i el Suprem a la sentència 259/2011, això sí, amb un vot particular preciós del magistrat Andrés Martínez Arrieta, doncs va dir que la provocació, com que ve definida en l'article 18 com una incitació directa a la comissió d'un delito, que no estava suficientment clar que la distribució d'aquests milers de llibres doncs, directament provoquessin delictes de violència i d'odi. I com que això no estava aprovat i no estava especificat, doncs això va portar doncs, a que revoqués la sentència, l'absolució i a l'aplicació per part de molts magistrats d'aquesta doctrina i per tant amb solucions no compartides per un altre sector de la doctrina i de la jurisprudència que realment no compartim, ja no compartíem aquesta tesi en aquell moment amb la redacció anterior, cosa que resol ara el legislador i ho ha resolt d'una manera, jo crec, interessant i força intel·ligent, que és que ha desaparegut la paraula provocació i s'ha substituït en el 510 dient els qui fomentin públicament, promoguin o incitin directament o indirectament a l'odi i l'hostilitat. És a dir, ja s'accepta incitin directament o indirectament. I punt 2, fomentin, promoguin o incitin. I hem tret la paraula provocar i espero que després de 20 anys de discussions doctrinals i jurisprudencials ens fem un pas endavant. Bé, dic que aquests articles efectivament tenen una problemàtica afegida per jutges i magistrats i també per tots els que tenen dret a opinar, diguem, tots els juristes que tenen dret a opinar. Són els delictes que tenen una frontera amb el que és el dret a la llibertat d'expressió. Fixeu-se que el propi capítol on està el 510 diu dels delictes comesos amb motiu de l'exercici dels drets fonamentals i de les llibertats públiques garanties per la Constitució. És a dir, el que fa un determinat discurs sempre pot al·legar davant del tribunal jo estic emparat, és un exercici, jo actuo emparat pel dret constitucional a la llibertat d'expressió. Bé, el Tribunal Constitucional, des que hi ha Constitució a Espanya, des de l'any 78, ha creat un cos molt ampli, per sort, en matèria de protecció d'un dret fonamental tan important i bàsic com és la llibertat d'expressió, i ha dit qüestions que compartim tots els demòcrates, i és que finalment doncs, les persones han de gaudir per la formació d'una opinió pública lliure doncs, aquest dret, i més en la confrontació política i, per tant, és un dret d'àmplia protecció. Però alhora, què ha dit també el Tribunal Constitucional? D'una forma també, ja en tots aquests anys, molt qüestionada, que no és un dret absolut, com cap dret fonamental, perquè hi ha altres drets a protegir, i aleshores, a través de les idees, el dret fonamental de la llibertat de la llibertat d'expressió no integra les expressions
ofensivas injuriosas. Después ya discutiremos si la ofensa o la injuria es de ámbito penal o civil. Pero en todo caso el tribunal això ho va dejar muy claro. Y en materia de discurso a l'odi, la primera sentencia magnífica, estupenda, que va dictar el Tribunal Constitucional es la 214/1999, que le va otorgar l'emparament a Violeta Friedman en el seu dret a l'honor. Es veritat que no era un cas en el ámbito penal, pero va ayudar esta sentencia a hacerla posterior y así en el ámbito penal. Recordar que Violeta Friedman era una jueva internada, que va estar internada en los camps de exterminación d'Auschwitz, ella y la seva familia. Toda la seva familia va morir a las cámaras de gas. Y aleshores ella va demandar a España, y cap tribunal, ni a primera instancia ni el Suprem, li va donar la raó. En defensa del seu honor, va demandar a León de Grel, que va ser un cap de la CSS, y que a través de un mitjà de comunicació, de forma constant, de Grel deia que eren uns mentiders els que denunciaven els horrors patits en els camps nazis, negava l'existència dels crematoris i de les càmeres de gas i a més feia afirmacions absolutament vexatòries i humiliants pels jueus i per les persones que van morir en aquestes situacions. Bé, doncs els tribunals ordinaris no li van donar la raó, en canvi el Tribunal Constitucional la va admetre l'emparament que va posar i va dir al Tribunal Constitucional en aquesta sentència que l'article 20 no garantiza una concepción del mundo con el deliberado ánimo de menospreciar y discriminar al tiempo de formularlo a personas o grupos por razón de cualquier condición o circunstancia personal, étnica o social. Pues sería tanto como admitir que por el mero hecho de efectuarse al hilo de un discurso más o menos histórico, la Constitución permitiera la violación de uno de los valores superiores del ordenamiento jurídico, como es la igualdad y la dignidad de las personas. Y, por tanto, se sitúa fuera del ámbito de la protección de dicho derecho la difusión de frases y expresiones ultrajantes y ofensivas sin relación con las ideas u opiniones que se quieran exponer y, por tanto, innecesarias a este propósito. Bé, valorar cas a cas per part de jutges i magistrats quan parlem de discursos de l'odi o d'incitació a la violència i a la discriminació contra minories vulnerades amb els límits de la llibertat d'expressió, doncs és una tasca cas a cas. I, efectivament, el marc constitucional no el podem deixar de tenir en compte. A l'abast del terme provocar és el que ja he dit que ha tingut totes aquestes conseqüències i, per tant, el legislador en aquest sentit doncs, ho ha resolt. Jo a la ponència per escrit els hi he integrat diverses sentències, algunes absolutòries i altres condenatòries en l'aplicació de l'article 510 i ara no em dona temps per raons de la... Òbvies, exactament. I com que segurament en queda ja poc temps, doncs vaig a dir ja només enumerar quines són les principals modificacions, tenint en compte, i repeteixo, que hi ha un sector de la jurisprudència que sí hem vingut aplicant l'article 510 interpretant-lo de forma en què entenem que és un delicte de perill abstracte que no necessita, per tant, la prova del resultat, de provar un resultat concret. És com els delictes d'alcoholèmia, que el legislador va optar un bon dia que determinat taxa molt exagerada d'alcoholèmia, encara que no s'hagi provocat una col·lisió i, per tant, un resultat concret, sí que comporta un perill que aquella persona segueixi conduint amb aquesta taxa d'alcoholèmia i es diuen de perill abstracte perquè no necessiten la prova del... I molts hem entès en les nostres sentències, quan hem aplicat el 510, és que el que volia el legislador en definitiva era reprimir i prevenir conductes que suposin la difusió o apologia d'idees racistes, homòfogues, perquè en si mateixes són perilloses per les persones que les pateixen, per immigrants, per jueus, per gitanos, per homosexuals, per dones, etc. Tenint en compte que el bé jurídic protegit del 510
es la igualdad de las personas. Y la igualdad de las personas que pertanyen a minorías históricamente discriminadas. Y que, per tant, es muy bo que el legislador pense en ellas para protegerlas de una forma específica. ¿Quiénes son las principales? Ya las enumero porque supongo que me quedan 5 minutos. Sí, tres. Tres, pues ho dic amb tres. Principales modificaciones que el 510 del 2015 doncs, ha fet el legislador. Una ya li he dit, canviar la paraula provocar, introduir, promoure, incitar o fomentar. Segona, ampliat el tipus penal i afegit, a més de conductes per provocar odi, discriminació o violència, afegit també l'hostilitat, seguint una recomanació del Consell de Ministres d'Europa. S'explicita, i això és molt bo, que la protecció és respecte als discursos que es fan a l'àmbit públic, no privat, per tant, determinades expressions xenòfagues, racistes i tal, entre família o entre amics, això no és delicte, és la difusió pública incitant a terceres persones, incitant a la violència i a la discriminació, el que es persegueix. Quarta modificació, com a novetat, és que també inclou la conducta típica, la possessió o creació de materials idonis per materialitzar totes les conductes que hem dit, discriminatòries, i per tant, amb independència de que no hi hagi una finalitat de distribuir, la possessió de materials xenòfobos, racistes, antisemites i, o discriminació de gènere, doncs s'ha introduït en el tipus penal. La negació s'ha introduït i s'ha adaptat a les exigències del Tribunal Constitucional afegint en el tema de la negació, això és important tenir-ho en compte, perquè molts pensaran bé, però si el Tribunal Constitucional va dir que, no, que era inconstitucional el negacionisme. Bé, no va dir exactament això, va dir el redactat de l'article 510 anterior, ai, del 607 anterior, que ara ha passat a tot el 510, i el que diu en concret ara és quan d'aquesta manera, és a dir, el negacionisme, vagi acompanyat, es promogui o afavoreixi un clima de violència, hostilitat, odi o discriminació contra persones d'aquests col·lectius que hem dit. Pot ser que algun jutge interposi una qüestió d'inconstitucionalitat, no és descartable. Bueno, hi haurà una nova lectura del Tribunal Constitucional respecte a aquesta reforma. S'incrementa la pena d'un a quatre anys, quan abans el 510 era d'un a tres anys, i s'acompanya, i això és bo doncs, per jutges i magistrats, la possibilitat d'aplicar diguem, un subtipus atenuat i, per tant, no necessàriament totes aquestes conductes tindran que acabar amb un a quatre anys, sinó un subtipus atenuat d'un a dos anys per a aquelles conductes que el contingut del que es diu no té l'entitat de gravetat suficient com altres que s'hi mereixen doncs, un major càstig. Hi ha també dos tipus agreujat, que és que es posa més pena quan aquestes conductes es difonen a través d'internet o per alterar la pau pública, i ja per acabar s'introdueix dues coses molt interessants. Una, imperativament, no potestativament pels jutges, imperativament la pena, el que sigui condemnat pel 510, la pena d'inhabilitació especial per exercir la professió docent o esportiva. En què està pensant el nostre legislador? Doncs amb els infants, amb els adults que estan en edat de formació i que no és bo que a les escoles o les universitats hi hagin persones, o àmbits també esportius, persones racistes, xenòfagues i homòfogues. I després també imperativament, si hi ha condemna, s'ha de fer la destrucció dels arxius i dels materials, es pot bloquejar la pàgina web on hi hagin doncs, discursos ofensius, discriminatoris, d'incitació a l'odi, a la violència i a la discriminació, i també es pot tancar, doncs, en el cas d'aquests casos que hem tingut ja jutjats i que si es tinguessin que jutjar ara, doncs es podria tancar la llibreria Europa, es podria trencar la llibreria Calqui, si es prova en el judici que l'existència d'aquestes llibreries és únicament
per difondre doncs, aquest tipus de materials tan absolutament rebutjables i discriminatoris contra el propi jutge. Bé, jo crec que l'important és que els jutges i magistrats, ara a partir de la reforma, interpretem el... Ja era important que ho féssim abans, però l'article 10.2 de la Constitució, els recordo, ja ho saben, que diu que les normes s'han d'interpretar no només d'acord amb les sentències del Tribunal Constitucional, sinó també d'acord amb les normatives europees, per tant, tots els convenis i totes les recomanacions que s'ha generat a nivell de la Unió Europea, doncs les hem de tenir en compte com a marc d'interpretació els jutges per poder entendre que l'aplicació del 510 doncs, ha de fer-se conforme a tots aquests criteris que també el Tribunal Europeu porta tants anys estudiant. Bé, gràcies i...